La arribada de los gegants y las coplas, la principal d'Olot y la principal de Cassà a la iglesia del Turà, va donar ahir al vespre el tret de sortida de l'ofrena floral a la patrona de la ciutat. Els membres de la corporació municipal i l'hereu i la pubilla d'Olot i la Garrotxa van obrir el seguici, que van a seguit pels balladors i membres de Flor de Fajol i l'Esbart d'Olot, que van oferir a la verge cistells plens d'aliments i rams de flors. Els membres, els balladors, sobretot de l'entitat, doncs, amb el vestit que tenen de ballar sardanes o de l'Esbart, doncs, van fins aquí a l'església d'Altura i els hi porten uns cistells amb diferents aliments. Fins fa uns anys aquests aliments es portaven a la Caritat, però ara ja fa dos anys que tots aquests aliments se'n van cap a Càritas. Aquest any jo portava el ram i la meva germana petita portava farina, galetes, pasta i ho hem donat al banc d'aliments a Càritas. Hem entrat a l'església i han deixat els cistells. Després hem anat a fer la volta i hem pujat cap a dalt. Hem fet un petó a la medalla i hem baixat, hem agafat els cistells i els hem anat a buidar. Com és habitual, l'ofrena floral va anar acompanyada pel cant de la salve dels centenars d'olotins que es van acostar fins al santuari.